después de 14 años de absencia, amb força èxit de la crítica. Obra icònica del romanticisme, Werther conté todos los fenómenos de aquest moviment artístic del segle XX. Coincidint amb les funcions, el MEAM, el Museu Europeu d'Art Modern, ha muntat una exposició al foyer del teatre per mostrar la influència del romanticisme en la pintura contemporània. Natura, llibertat, ruptura amb els convencionalismes i la figura femenina són temes ben presents en aquesta època i que recull l'exposició. Amb aquestes imatges avui us deixem. Més notícies en català a les 7, al vespre a les 2. Adéu-siau.